van. No esteu sols! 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 Manolo es pollo nudo, como Manolo, no hay ninguno. Manolo. Manolo en pelotas. Ponte en pelotas. ¡Todo el mundo en pelota! Sobretot que no perdem l'humor, eh? Manolo. Si per altura seria més dues o tres. Però a Manolo ja... Ja ho faria, ho faria. No, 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 són els dos que s'han trobat. Vale, això és la que no és igual. Ah, sí, deia, eh? Sí, no, no tenim paraules per agrair-lo. Un repetit, ho vol gravar el Ramon. Manolo i jo us volem agrair a tots, tot l'escaf, tot l'apollo, totes les mostres de suport, de tot arreu, de totes les associacions, de tot arreu de Catalunya. Moltes gràcies a tots. Salut, República! I tots som la força. No esteu sols! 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 Bueno, fins d'aquí una estona, suposo. Voluntària, la part contrària per tant d'una denúncia, i abans de continuar les diligències ens han citat per si volíem arribar a un acord amb el denunciant, doncs perquè s'ha sentit ofès per unes suposades amenaces de mort. Com que nosaltres entenem que això tot és un muntatge, a més veient el vídeo es veu clarament
que ells dos estan sentats en una taula i és l'altra part la que el denunciant, el suposat ofès, el que s'acosta i amb to amenaçador assenyala i crida i munta allí un espectacle, entenem que n'hem d'arribar cap acord amb aquesta gent, que l'únic que volen són, és notorietat, i que continuï el procediment per les, pels procediments de diligències prèvies i de delictes lleus. Sembla ser que continuarà per aquí i ja ens veurem els jutjats i un jutge ha de determinar, d'acord amb les proves que hi hagi, si els denunciats són culpables d'algú o no, que jo entenc que en absolut. I són més ofesos que el denunciant. I aquí l'únic que hi ha és una voluntat de muntar una miqueta d'espectacle i ja està, notorietat. I ja està, deixaríem aquí. Molt bé. Tots els llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar.